Jo vull agrair-vos als Angelets de la Terra que hàgiu tingut aquesta idea fenomenal d'aquesta exposició sobre les fotografies d'un moment constitucional per nosaltres, un moment fonamental en el nostre procés cap a la independència, cap a la llibertat, com va ser el referèndum d'autodeterminació dels catalans de l'1 d'octubre. I per tant, agrair-vos de tot cor tot el que vosaltres pugueu fer per transmetre aquest missatge arreu de la Catalunya Nord i de la Catalunya Sud, serà sempre molt benvingut. Jo he visitat l'exposició, les fotografies són esplèndides, les recomano a tothom, perquè penso que palesen perfectament el que va representar aquell 1 d'octubre, fins a quin punt la ciutadania de Catalunya es va trobar ella mateixa, va exercir la seva sobirania, va defensar la llibertat com la va defensar contra la violència d'un estat absolutament inadmissible i com està defensant ara també el seu dret a l'autodeterminació i, per tant, a decidir el seu futur lliurement, pacíficament, com és el que els catalans sempre desitgem.